Ànim! Ànim! Defensem els nostres drets! Bona tarda. Bona tarda. A l'hora solidària des de casa. Benvolgudes confinades i confinats. Avui amb la Cristina vos llegirem un poema del Joan Brossa. Del gran Joan Brossa. Per les preses i presos, exiliades i exiliats, represaliades i represaliats. Llibertat! L'ombra parlant. Quan les serps s'inclinin i enraonin, prendré la fresca. Quan els polítics ja no es tirin pedres, menjaré pomes. Quan els diners no ens parlin a l'orella, m'arribarà l'oreig. Quan caiguin a terra totes les medalles, miraré en l'aire. Quan tingui el nivell del cos entre les celles, hi posaré un accent. Quan l'home sigui sol i ell mateix, tancaré el paraigua. Quan deixi de morir la gent de gana, estaré al món. Quan es descalcin a les oficines, dissenyaré un ocell. Quan acte i pensament siguin en causa, no pararé de créixer. Quan no es perdin tants noms per les palanques, el món serà més gran. Quan el mar deixi de ser un ninot de sal, oh, alegria! Quan no hi hagi ningú que es desesperi, escriuré amb la mà esquerra. Quan no hi hagi ningú que es desesperi. Ànim! Ànim! Omplirem tots els carrers. En diuen justícia d'aquesta brutícia.